Us preguntarem com i quan dormiu. Un expert ens explicarà els secrets del son. I investigarem les maneres més curioses com dormen els animals. L'Infocar d'avui, ja ho veieu, el dediquem al son. Benvinguts a l'Infocar. Avui parlarem del son i de dormir. Potser us sembla una tonteria, però no ho és. Sense descansar les nits no podríem sobreviure. Mentre dormim, el nostre cos està treballant a tota màquina per poder encarar l'endemà. Per això és tan important dormir prou i dormir bé. I per això també dediquem aquest Infocar al son. Comencem explicant-vos una descoberta que acaben de fer els científics, una notícia que acabem de saber i que ens servirà per encetar aquest especial. Ja se sabia que dormir poc i malament, entre altres coses, fa que ens posem malalts més sovint i que la nostra vida sigui més curta. I una altra cosa que també se sabia és que hi ha persones nocturnes, les que prefereixen anar a dormir tard, i persones diurnes, les que es lleven ben d'hora i aprofiten molt els matins. Doncs els experts acaben de descobrir que les que són nocturnes tenen més possibilitats de posar-se malaltes. I sabeu per què? Perquè diuen que el món, els horaris dels negocis, dels col·les, tot està més pensat per a persones diurnes. I als nocturns els costa adaptar-s'hi. Per tot plegat, dormen menys i pitjor. Per solucionar-ho, sabeu què recomanen els científics? Doncs que a les oficines i a les escoles, per exemple, la gent pugui fer una dormideta de tant en tant, una migdiada. Encara que sigui de pocs minuts, diuen que això els allargaria la vida i, de passada, ajudaria molt les persones nocturnes que han anat a dormir tard, però s'han llevat d'hora per anar a treballar o a estudiar. A veure si empreses i col·les prenen nota i comencen a posar-ho en marxa. De moment, com veieu, ja hi ha uns quants llocs que ho estan fent. Bravo! Les migdiades, ja ho heu sentit, són importants, però i a la nit? Dormiu bé? Dormiu prou hores? A veure. Jo dormo 8 hores i mitja, des de les 11 fins a les 7 i mitja. Crec que m'hauria d'anar a dormir abans, però la sensació de despertar-me i tenir son em passa sempre. Però pel matí estic dormida, però ja després ja no puc tornar-me a dormir, o sigui que ja estic desperta. Els caps de setmana dormo més perquè em desperto més tard. Però jo sempre estic molt cansada. Sabíeu que hi ha metges que es dediquen a estudiar com podem dormir millor? Nosaltres hem anat a conèixer l'Oriol, que és superexpert en això, en dormir. Ens ha explicat tots els secrets de la son. Preneu nota. Ens passem un terç de la nostra vida dormint. De fet, si teniu 9 anys, heu de calcular que heu estat 3 anys dormint. Quan dormim, ens sembla que no fem res, que el nostre cos no fa res, però en realitat és tot el contrari. Avui hem quedat amb l'Oriol, un especialista del son, perquè ens ho expliqui. Oriol, què podem fer per anar a dormir? Primer hem de pensar en la paraula dormir i pensar que dormim en un dormitori que té que ser un palau del dormir. Té que estar molt ordenat, poques coses, pocs llibres, pocs papers, res de tele, si pot ser l'ordinador també fora de l'habitació. I després també entendre que dormir no és com un interruptor que apaguem i passem d'estar desperts a dormits. És un procés difícil i l'hem d'ajudar, amb rutines. Aleshores, intentar cada dia fer el mateix. Sopo, em dutxo, em poso el pijama, preparo la bossa pel dia següent, me'n vaig, llegeixo i a poc el cervell reconeix que és el moment que toca dormir. Oriol, què passa quan dormim? Quan dormim és com baixar per una escala. Cada esglaó té una funció. Comencem per la vigília, estem desperts, d'acord? Però cuidado, quan estem desperts ens passen coses i sentim emocions. Aquestes emocions les anem carregant. Baixem a la fase 1, ja veurem què passa amb aquesta motxilla de les emocions. En aquesta fase no estem ni dormits ni desperts. És aquell moment que estàs al llit i et venen pensaments estranys i a vegades el cos ens fa petits sotracs així. Baixem. Anem-hi. Aquí sí, aquí ja dormim. Fase superficial del son, d'acord? Però aquí, si tu sents Irene o algun soroll, et pots despertar. D'acord? Per tant, no serà una fase gaire reparadora. Hem de caure a una més. La fase 3 del son. Aquí sí que ja dormim perfecte. Aquesta fase és vital. Servirà per recuperar el cos. No s'acaba aquí. Anem a l'última. Recordem aquella motxilla. L'agafem i tirem totes les emocions. Les tirem en un embut. En aquest embut somiarem. Aquí és la fase dels somnis. Els ulls ens fan clac, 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 clac. Aquesta com es diu? Fase REM. Fase de moviments ràpids dels ulls, que fan clac, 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 clac. Per què és tan important aquesta fase? Perquè aquí recuperem les emocions.
quan somiem. Oriol, per què serveix dormir? Doncs bàsicament per poder estar desperts. Dormim per poder el dia següent estudiar, jugar, disfrutar, estar contents. Dormir és com un tren que va avançant i a les nits, quan para, entren els mecànics, entren els que netegen, entren els que revisen que tot estigui ben apretat. Si no féssim això, el tren el dia següent pot avançar, però avançarà malament. Oriol, i què ens passa si no dormim? No dormir ens afecta a tots els nivells, començant pel mateix cos. Deixem de créixer fins a 12 centímetres si no dormim tot allò que haguéssim pogut dormir de petits. Cansament. Durant el dia notes que tot et costa, has de fer esport i et costa, et fa mandra tot. Puc ser irritable, em pot molestar tot molt, em puc sentir molt insegur. Emocionalment, la zona del cor també és molt important. Diem que som com una muntanya russa emocional. De sobte estic molt content, de sobte estic plorant sense saber per què i no tinc cap tipus de motivació. I també a nivell mental, a nivell de concentració. Doncs en lloc d'estar pendent del professor que m'explica, jo estic pendent de què està passant a un altre lloc o el meu cap està pensant en altres coses. També a nivell de memòria. Si no dormo prou, pot ser que el dia de l'examen no recordi coses que si hagués dormit bé me'n recordaria perfectament. Oriol, i amb tot això que ens has explicat, un consell bàsic. Jo recomano, imagineu això és el cervell, constantment l'estem agitant i hi ha molts pensaments, deures, el pati, problemes, i el que hem de fer és un cop hem sopat ja començar a deixar que el cervell es vagi buidant de pensaments per després poder tenir un bon descans que sigui reparador i despertar-nos ben bé. I per dormir, feu algun ritual? Teniu alguna mania? Va, expliqueu-nos-ho. Jo sempre dormo amb una mica de llum perquè, no sé, és una mania que tinc des de petit. M'agrada com un coixí tou, però no finet. És que no puc dormir amb la finestra oberta. Jo dormo amb la meva germana petita i a vegades no em deixa dormir perquè parla molt. Normalment dormo en pijama, menys quan tinc molta calor, que em dormo un calçotet. A mi m'agrada més dormir a l'hivern perquè com fa fred, doncs quan t'acurruques amb la manta, doncs com et sents molt millor. Els animals, igual que les persones, també necessiten dormir. I ells també tenen les seves manies. N'hi ha que poden dormir drets, com els cavalls, o que poden dormir i nedar alhora, com els dofins. Hi ha animals que només necessiten una estoneta per descansar i d'altres que es passen somiant la major part del dia. El més dormilega dels animals és el koala. Pot passar-se dormint 22 hores seguides, gairebé tot el dia. El peresós fa honor al seu nom i és el segon del rànquing, amb 20 hores de son. I el tercer és tot un especialista, el ratpenat, que dorm de cap per avall unes 19 hores diàries. I els humans? Doncs com més petits, més hores necessitem. Els nadons dormen unes 16 hores diàries. Nens i adults hem de dormir una mitjana d'unes 8 hores. I quan ens fem molt grans, només amb unes 5 hores i mitja en tenim ben bé prou. Però seguim amb els animals. Com més grans, menys hores dormen. Per exemple, l'elefant en dorm 3. O la girafa, que dormint 2 horetes diàries ja ha descansat. Si teniu animals a casa, ja sabeu que tant els gats com els gossos es poden passar moltes hores fent nones. Això sí, són capaços de fer-ho als llocs més insospitats i en les postures més inversemblants. Dormir de panxa en l'aire no és només patrimoni dels mamífers. Mireu, hem trobat aquest agaporni, que també dorm de cara amunt i ben a gust. La majoria d'ocells dormen posats sobre una branca, però n'hi ha alguns que poden dormir volant. Sí, volant! La fregata és un gran ocell migratori, que durant els seus llargs viatges fa becaines mentre vola. Hi ha molts mamífers que necessiten dormir drets, com ara els cavalls, tot i que també es poden estirar en les fases més profundes del son per descansar millor. Evidentment, els peixos també dormen. No tanquen els ulls perquè no tenen parpelles, però deixen de nedar i alguns descansen sobre el fons. Però i els mamífers marins? Mireu, els dofins tenen la capacitat de fer dormir una meitat del cervell mentre l'altra meitat continua alerta. Així, poden continuar respirant i nedant. I les balenes? Doncs ara sí que flipareu. Dormen en posició vertical, fent petites migdiades d'uns 15 minuts. No hi poden estar més estona perquè necessiten sortir a respirar. Un dels grans enemics del son és el mòbil. Oi, Miquel? Sabíeu que les ferides es curen més ràpid dormint? Sabíeu que dormint és quan generem els records? Si no dormim prou, ens pot passar com el ZAC,
que no té energia i aquest ball no li surt ni endavant ni endarrere. El Zach s'ha viciat tant del mòbil que no para ni al llit. A més de jugar, no para d'enviar missatges per WhatsApp, WeChat, Snapchat i acaba empatxat, trinxat i ben enganxat. Llavors, el pobre Zach no es pot adormir i comença a donar més voltes que un ventilador. Això que fa el Zach és perillós per la salut. Efectivament, Xubi, els nens en edat escolar necessiten dormir entre 10 i 11 hores al dia per sentir-se amb energia i poder-se concentrar a l'escola. I com és això? Resulta que al final del dia, quan estan cansats i comença a disminuir la llum del sol, el nostre cervell segrega una substància que es diu melatonina. La melatonina és la nostra hormona de la son i fa que tinguem ganes d'anar a dormir. Com que la pantalla del mòbil fa llum, dona una senyal errònia al cervell, que interpreta que s'ha fet de dia de nou i baixen els nivells de melatonina, de manera que és impossible dormir-nos. A veure, quant temps de pantalla recomanen els experts? Doncs diuen que entre 1 hora i 1 hora i mitja al dia. I el que és més important, que sigui a la tarda, no a última hora del dia. I 1 hora abans d'anar a dormir, apagar totes les pantalles i deixar-les fora del dormitori. Així podrem gaudir de la televisió, de la tablet i del mòbil, sense que ens afecti el son i la salut. Doncs ja ho sabeu. I l'última pregunta que us volem fer. Com dormiu? De costat? Cap per amunt? Cap per avall? Expliqueu-nos-ho. Jo em moc molt mentre dormo. Normalment em dormo de costat, no cap a la dreta o cap a l'esquerra, però de costat. I no suporto dormir en plan cap avall, amb el cap al coixí. Dormo amb el coixí a les cames i als braços. A mi m'agrada dormir quieta, o sigui, sense moure'm i de costat mirant cap a la paret. Doncs no deixem les postures, acabem aquest Infocar que hem dedicat al son amb uns dibuixos que ens han semblat divertits, on es poden veure les postures més típiques de dormir. Recordeu que ens retrobem demà a 7:15 de la tarda, aquí a l'Infocar. Us hi esperem i que dormiu bé. Somio que seré un astre del futbol. Quan toqui la pilota serà sempre, sempre per fer gol. Faré una expedició estratosfèrica a l'espai per arribar a la lluna i allà fer un salt mortal. I també seré escriptor. Les meves memòries les voldrà llegir tothom. Però ara ja us puc avançar que lluitant s'aconsegueix allò que has somiat, perquè somiar no em fa